Hola, bon dia. Bé, ara us ensenyaré com descarregar la parcel·la del projecte en el Catastre. Primer de tot, a Google posem CD electrònica del Catastro. Anem aquí, cliquem aquí al buscador d'immobles. Podem buscar per referència catastral, que és com el DNI de cada immoble, o per carrer i número. En aquest cas anem per carrer i número, ja que és la informació que tenim. Illes Balears, municipi Palma, carrer Bonaire, número 20. Podem anar a datos o a cartografia. En aquest cas anirem a cartografia. Li costa una mica carregar, però normalment va bastant bé. Li vaig a donar un refresh. Oh, no. Vale, ens surt la parcel·la que estem cercant. Veiem que això és el plano de Palma. Amb aquesta eina d'aquí, P, selecció de parcel·les, seleccionem la parcel·la, veiem que s'il·lumina de color vermell i en aquesta finestra d'aquí li donem a descarregar. Ens dona diversos formats per descarregar. Per obrir-lo amb AutoCAD necessitem descarregar-lo amb DXF. Ens el descarreguem i el tenim a la carpeta de descàrregues. Mostrem carpeta i el tenim aquí.